convivim, mira, convivim, que con dinero tú podrás toda la tierra rodear, que con dinero tú podrás. Y sin papeles no podrás tú por la playa caminar, y sin papeles no podràs. Jo penso que la convivència és necessària, s'ha de saber cedir, s'ha de ser empàtic, s'ha de saber compartir i tots plegats hem de fer un esforç perquè si ens mirem amb egoisme només allò que ens convé a nosaltres, segurament no aconseguiríem fer front a les coses que s'han de fer en comú i més en moments de dificultat com els que ara estem vivint i patint tots plegats. Quan diverses persones conviuen i són diferents, d'entrada cada una porta a l'altra els seus valors. Per tant, el que fem és sumar. Per tant, conviure per mi sempre serà sumar. Sumar, doncs sumar això, sumar aquests valors que porta un i l'altre. Primero y principal, desde mi punto de vista, mejores personas, ¿no? Toda persona que se acerca de forma desinteresada a colaborar o a ayudar a los demás, también lo hace de una forma integradora, ¿no? Tenemos que aceptar a todas las personas, convivir con todas las personas y tratar de buscar lo mejor de todo, ¿no? L'actitud que prenguem davant de la convivència és el més important de tot. Si agafem una actitud positiva, si agafem una actitud de tolerància, si som amables, si preocupem entendre el que ens està dient l'altre, ens en preocupem una mica i alhora també som capaços de transmetre-li a l'altre el que nosaltres pensem, les diferències que hi puguin haver-hi, també els desacords, els encontres. Si tot això ho som capaços de manifestar-nos mútuament, la convivència és estupenda. Deixes enrere tot el que sobra i acceptar. Jo sempre dic que viure és riure, potser és una deformació professional, no? Jo crec que conviure és el que ens portarà al riure. Riu i conviu. El riure és la distància més curta entre dos éssers humans, és el camí, és la línia recta. Per tant, és que convivim, és que és fàcil. Escrit de Fàtima Mernissi, que és una escriptora. Diu: l'equipatge més valuós de les persones és la seva diferència. Si t'hi fixes amb lo divers i divergent, tindràs il·luminacions, que se t'encendrà la bombeta, que tindràs bon rotllo, que tot anirà bé, vaja. Ho diuen els savis, per tant. Música, Ferran!
ponerse rojo y comer jamón. Hay quien viene remando y sin pantalón para buscar alimento y buscar calor. Mira con Viva Manresa, mira con Viva Manresa, míralo, cómo no. Mira con Viva Manresa, mira con Viva Manresa, míralo, cómo no. Convivim, mira convivim, que con dinero tú podrás toda la tierra rodear, que con dinero tú podrás.